molt important, que és que es pot firmar digitalment. Quan firmes digitalment, per exemple, quan interactues amb l'EAT o amb la Seguretat Social, fas servir el teu certificat que ha d'estar en vigor, que pot ser un certificat d'un apoderat o d'un administrador d'una societat, o pot ser un certificat d'una persona física. Doncs la factura electrònica et permet també agafar aquestes dades i firmar-les, de tal forma que tu garanteixes que aquella factura no s'ha modificat en el trajecte. És a dir, que si te l'envio a tu, tu saps, com que està firmada, que no s'ha modificat. I l'altre és que jo estic acreditant que soc Toni, que no soc una altra persona. O sigui que té uns avantatges, diguéssim, d'integritat i de seguretat molt importants respecte a un PDF. A un PDF que es pot modificar. O sigui, penseu que jo em trobo moltes vegades en casos de persones que han rebut un e-mail fake, que té una factura que teòricament és correcta, però algú en aquest interín l'ha canviat i ha modificat a l'IBAN, per exemple, el de la factura. No sé si us ha passat algun cop o us sona que li hagi passat, però és una bastant comú. És a dir, que hackegen el compte de correu, envien una factura com si fos un client o un proveïdor estàndard i aquella factura té un IBAN que és fraudulent. Això en factura electrònica no passarà, perquè queda garantit que aquelles dades no s'han modificat. I ara estem a la factura electrònica i hi ha una llei que ara veurem que es diu la llei antifraude, que regula com enviem les factures a Hisenda. No com enviem les factures entre nosaltres, client i proveïdor, empresa, sinó com tu, contribuent, siguis persona física o jurídica, envies les factures a Hisenda. I més endavant, doncs anirem incorporant capacitats d'intel·ligència artificial, que anirem veient en la sessió d'avui també, que evolucionarà totalment la vida de la facturació electrònica. Ok. Aleshores, quanta gent d'aquí sap el que és Verifactor? Que aixequin la mà, que sabien què és Verifactor. Algú. 2. És un ràtio molt baix. Aleshores, la normativa... Ara deixem aparcat que la factura electrònica, com ho entenem, que és una estructura d'un fitxer que serveix per comunicar la informació al teu pagador perquè et pagui, està emmarcada dins de la llei CREA i CREFE, i aquesta llei el que intenta és impulsar la digitalització i la facturació electrònica entre empreses. La que estem parlant avui és la llei antifraude, que l'ànim d'aquesta llei és totalment diferent. És que no hi hagi bé, que no hi hagi factures fake, que no hi hagi factures falses. Aleshores, què ha fet Hisenda? Ha fet un paquet de mesures per que la integritat de la informació i com es registra aquesta informació sigui molt més robusta. O sigui, ara mateix, entenc que tots sou empresaris i feu factures, no? El dia a dia. Jo si faig una factura a tu ara, amb el meu sopar de tota la vida, i m'equivoco, i no te l'he enviat, el més normal és que la borri. No et faré una rectificativa. O sigui, tenim aquesta mala costum, no?, d'agafar les factures, modificar-les, ai, m'he equivocat. Doncs no cal que faci la rectificativa per no molestar l'altra part i que hagi de fer, diguéssim, declarar aquella factura. Això s'ha acabat. O sigui, ara és, quan jo faig una factura emesa, si l'haig de modificar perquè m'he equivocat, l'haig de comunicar també. O sigui, de fet, els programes que implanten Verifactor ja no permeten modificar factures, s'han d'eliminar. O sigui, s'han de comunicar en 2 casos. Un cas que és quan, per exemple, jo t'envio una factura a tu i tu em demanes que tregui una unitat, per tant, canvia la base imposable i tots els càlculs de la factura, en aquest cas et faré una rectificativa parcial. O una total, que és quan aquest servei no té lloc, i fas una rectificativa total i queda anul·lada la factura. Hi ha un altre cas, que et vull fer una factura a tu, però m'equivoco i li faig a ella. No aplica fer una factura rectificativa. Aleshores, en aquest cas, es fa una factura anul·lativa, que anul·la la factura i allibera aquella numeració perquè la puguis fer servir. Però en els 2 casos s'ha de comunicar a Hisenda. De fet, el programa no et deixarà esborrar-la. Aleshores, dins d'aquesta llei hi ha una sèrie de col·lectius que estan exempts, com seria el País Basc i Navarra, perquè ja implementen TicketPay. No sé si us sona, però ja fa un parell d'anys que el País Basc es va implementar TicketPay, que és molt similar a Verifactor, que és que vagis on vagis, a un taxista, a un restaurant, a una empresa, la factura té un QR. O sigui, té una estampa d'un QR que tu amb el mòbil la pots escanejar i et porta una URL de l'agència tributària. I aquella factura, quan tu ja l'has escanejat i se'n va, quan dic la URL vull dir la web de l'agència tributària on tu pots veure la factura i les seves dades comunicades a Hisenda. Per tant, ja saps que la factura s'ha comunicat a Hisenda en el moment de fer la factura o el tíquet.
O sigui, és un canvi radical que ja es va implantar fa un parell d'anys a TicketBuy. Com que ells ja tenen TicketBuy, doncs ells no han d'implementar Verifactor. Després hi ha un altre col·lectiu que és l'SI, no sé si us sona, el Suministro Inmediato de Informació, que això per determinades empreses que tenen un volum de facturació de diversos milions d'euros o perquè exporten moltíssim a fora i facturen sense IVA, estan obligats a tributar a través de l'SI, que bàsicament és cada X dies has d'enviar les factures a meses rebudes a externar. Tots els que estiguin dins d'aquest règim queden exempts també. I després hi ha un parell de casos més que hi ha alguns sectors que per la seva pròpia activitat no han de fer factures. Si tu no has de fer factures, doncs no has d'implementar Verifactor. Hi ha un altre cas encara més marginal que és si jo m'estic a punt de jubilar i em falten 6 mesos, em falta un any, jo puc dir a Hisenda que no vull implantar Verifactor només per 6 mesos. Llavors, en aquest cas, tampoc ho hauries d'implementar. La resta, tots, siguem persones físiques, jurídiques, treballem en empreses de serveis o inclús al món del retail, els comerços, la restauració, és a dir, tots els restaurants a partir de l'1 de gener t'hauran d'emetre un tiquet amb un QR, encara que sigui una factura simplificada, el típic tiquet. Hi haurà un QR que tu podràs, a cada nit estarà, ara ho veurem visible dalt de tot, que tu podràs escanejar i et portarà aquella factura simplificada o aquella factura emesa digitalitzada. Fins aquí algun dubte? És bastant diferent del que pensava, que era factura electrònica, fins ara. Imagino que sí, no? Jo estic bastant perduda, llavors, quan parles de QRs i coses d'aquestes, se'n fa llum. Suposo que quan posis els exemples ho veurem més. Aquí tenim un exemple d'una factura. El que diu la llei és que tota factura, quan dic una factura, és la típica factura que hi ha les dades fiscals del pagador, el venciment, el total, l'IVA, i res. Tingui l'estructura que tingui, ha de tenir el QR dalt de tot. No pot haver-hi res a sobre. Al costat sí, però dalt de tot hi ha d'haver un QR que l'escaneges amb el mòbil i et porta a la factura digitalitzada d'Hisenda. O sigui, sortirà una URL, una web, ibogaea.com, no sé què, i la factura. Això és obligat per tothom. I això no t'has de preocupar perquè ja ho farà el programa. O sigui, qualsevol programa que vulgui estar al mercat ha d'implementar Verifactor seguint aquestes instruccions. I aleshores, quan dic una factura simplificada, és el típic tiquet de clientes varios, que fa un TPV, quan vas a un restaurant, per exemple, o un taxista, que està obligat a emetre un tiquet, però no està obligat a posar les dades fiscals. Aquell tiquet ha de posar el total, la base i l'IVA que aplica a cada una de les línies. Però no va a un pagador, no va a un CIF. Tu aquell tiquet, l'IVA no te'l pots deduir. Per què? Perquè no va a la teva empresa. Una altra cosa és que tu vagis al restaurant i demanis que et faci una factura. Aquella factura tindrà una numeració, sortiran les teves dades i el pots deduir aquest IVA, com IVA suportat. Quan és un tiquet factura simplificada, no. Però ha de portar també el QR. I això té dues implicacions. Primer, que saps que aquella factura està comunicada, o sigui que aquest restaurant o aquest taxista o aquesta empresa està fent un acte de transparència en aquest sentit perquè està fent una factura i sap que està comunicada. Si després hi ha un problema, s'ha de corregir, doncs ja interactuaré amb Hisenda, però en el mateix moment que et fas la factura està comunicada telemàticament. I a mi, com a pagador, em dona certa seguretat, perquè sé que aquella factura està ok. O sigui, compleix amb tots els requeriments que exigeix la llei. Millor? Sí, el que passa que, perdona, Sí. Jo tinc un TPV que ja surt un QR. Sí. Llavors, en el nostre cas som veterinaris. Llavors, tens que fer també la factura o amb això ja tindries prou? No, tens prou, però el QR ha d'apuntar a la web d'Hisenda. Vale, crec que no. O sigui, quan tu... Això no t'has de preocupar, és un tema tècnic. Quan els fabricants de software implementem la llei Verifactor, interactuem amb Hisenda i Hisenda ens diu el QR que hem d'imprimir. Però el TPV ja ho farà directament? Directament. I si el TPV ho fa directament, però tu a l'hora fas una factura, el mateix? No es creure? No, o sigui, tu el que pots fer és fer un tiquet i després fas una factura. Aquella factura ha de quadrar amb aquest tiquet. Però no és obligatori que cada vegada que surti un tiquet a la màquina amb el QR faci una factura? No. L'activitat és la mateixa. Tu pots seguir enviant factures sense factures simplificades. No hi ha problema.
Em volies dir alguna cosa, no? Sí, jo et volia preguntar, per tant, estem obligats a contractar un programa de facturació. Ara deixo. És una bona pregunta. Clar, perquè si jo faig 2 factures live, o al mes, he de contractar un programa de facturació. O sigui, hi ha dos períodes. El 2026, que després ara ho explicaré, Bueno, doncs explica-ho. i el 2025, que és on estem ara. Perquè, de fet, inicialment s'havia d'implementar Verifacto aquest any, i es va moure, es va desplaçar. I han fet que aquest 29 de juliol, o sigui, ja ha passat, el 29 de juliol, qualsevol obligat tributari, o sigui, nosaltres, que contractem un software, ja sigui Compte Simple, Village, Holded, Sage, ha d'implementar Verifacto. Ah, sí? Sí. O sigui, no és que nosaltres, com a empresaris, estiguem obligats, és que el fabricant està obligat. Però quin fabricant? Qualsevol. Tots estem obligats. No, o sigui, no ho he entès. Qualsevol programa de facturació Sí. que estigui marcat i que no vulgui ser sancionat per Hisenda, Sí. des del 29 de juliol d'aquest present any, ha d'obligar a tot client nou, a Verifacto. Clar, però nosaltres com a autònoms, no? Estem obligats a contractar un programa de facturació. És que aquest és el tema. Si tu estàs a Excel, si tu ara estàs treballant amb Excel i no et mous, no has de fer res. Aquest any. L'any que ve, si ets autònoma, a l'1 de juliol estaràs obligada, si tributes amb impost de societats, o si ets un SL o un SA, a partir de l'1 de gener. I si no és el cas? Si ets autònom, l'1 de juliol. 6 mesos més. 1 de juliol. Juliol, què? Ja tinc bastant. Estaràs obligat. A fer això. Exacte. I una comunitat de béns també. Sí. Però aquest any, ara estem a setembre, fins a final d'any, si no et mous, si no canvies de software, no has de fer res. És que en principi els autònoms no tenim software, fem... Bueno, Sí, jo l'hago a mano. però hi ha molts autònoms més digitals que sí que fan servir software. Però el tema és que si jo estic treballant ara amb una solució X, la que sigui Excel, que de fet és una solució, o sigui, el principal competidor és Excel. O sigui, la gran majoria dels clients que faran la transició de no Verifacto a Verifacto venen d'Excel. O sigui, moltes factures fan en Excel. Doncs si jo soc un SL i no canvio d'Excel a Village, per exemple, doncs no estic obligat a fer res fins l'1 de gener. Si soc autònom, fins l'1 de juliol. A partir del 1 de gener, sí o sí? Si ets SL, sí. Sí o sí, que ja no podem seguir amb l'Excel o Access, el que tinguem, i hem de contractar un programa, una empresa, o què hem de contractar? Un programa. Pagar. S'ha de pagar. S'ha de pagar. Hi ha programes gratuïts que siguin fàcils de fer anar. El que us ensenyaré jo ara és gratuït, hi ha una part gratuïta, fins a 6 límits. Límits de De facturació. quantes? 12. 12 o què? A l'any. A l'any? Sí. O sigui, hem de pagar un programa. Però pensa que un programa de facturació simple et pot costar 15 euros al mes. Et costa res. Bueno, ara em costa 0 a mi el que jo faig. Sí. No, però la culpa no és d'ell. Sí. La plataforma fa més coses, a part de la factura. Ja ho veureu. Bueno, però ben provat. És una web que permet fer una factura, però no tens mestre de clients, no tens mestre de productes, no pots fer remeses O bancàries. sigui, Hisenda oferirà gratuïtament un programa que et permet, via cloud, fer factura, una a una, sense quedar-te en base de dades, informació, l'hauràs d'entrar cada vegada. Exacte. I ja l'has provat, Sí. però diuen que no l'activaran fins al 1 de gener. Però no tinguis moltes esperances en aquest producte. O sigui, això és per sortir del pas i has de fer una factura puntual, però el dia a dia no. O sigui, ara, el que després us ensenyaré, veureu que o sigui, el cor és la factura, però després hi ha moltes més coses. Gestió de venciments, tresoreria, bancs, la capa d'IA, si volem implementar CRM, gestió de clients també ho podem fer. Té moltes més coses, crec que val la pena. O sigui, per 15 euros al mes, que sí que és a zero, tens moltes avantatges. I després veurem també que tenim un xat a MIA, dins de la pròpia solució, que t'ajuda a fer coses. Que és un canvi, o sigui, és passar de 0 a 1.000 per molt poca inversió. Jo tinc una pregunta que va molt en la línia del que preguntava la companya veterinària. Jo ara estic implementant un programa, jo soc psicòloga, bueno, de portar la gent, tal, que ve amb el tema de l'impacte. El que passa és que jo ara estic provant-lo amb molta cura i ja m'han dit que ara mateix puc fer que no surtin
fins a l'1 de gener. Correcte. Digo, menos mal, perquè que no me la lie. Però jo ara no tenia jo controlat el tema del TPV i ara que m'ha comentat ella, clar, com jo funcionaré és que pacient que ve, pacient que le fem la factura directament, cataclàs. Claro, el tema del TPV i això com va lligar? Igual. O sigui, el TPV està obligat a la mateixa forma. Exténdemelo esto porque no... ¿Pero el TPV qué es? ¿La conexión de enviar los datos? No, el TPV és la màquina. Definim TPV és certificat final tàctil, que posa els productes, que surt una Clar, com sabrà aquest TPV que coincideix amb aquesta factura? Bueno, No, és qui el tingui. Y que tenga data. O sigui, tu pensa que si tens un... No sé com ho tens muntat, o sigui, hauríem d'anar al teu detall i veure-ho, però imagina que tinc aquí un suport de facturació i tinc aquí un TPV, que no es parla, són de mares diferents. El TPV, quan fas un tíquet, en aquell mateix moment ha de comunicar la factura. Ara veurem que no sempre és així, ara ho veurem. D'alguna forma ha d'implementar Verifacto. Hi ha dos sabors, un més exigent i l'altre menys exigent. Però ha d'implementar Verifacto. O sigui, Hisenda, que no es parli del teu TPV en el pla de facturació no és un problema d'import. O sigui, si jo faig una factura, l'ha de comunicar amb el rigor que demana Verifacto. Amb la seva numeració, que sigui única i que no repeteixi. Ja, el que passa que tu, estàs dient, per exemple, jo em foto un lío, perquè jo tinc el TPV, que l'utilitzo per tots els clients, perquè ara tothom paga amb targeta de crèdit, i tinc, no sé, 20 factures cada dia. I d'aquests 20 factures que faig cada dia, almenys 15 volen facturar amb el seu nom, cognom, perquè va... Com barrejo aquestes dues coses? Perquè potser després sembla que m'hagi fet el doble. No ho barreges. O sigui, perquè una cosa és la factura simplificada que va amb la seva sèrie, la seva numeració, i després les factures. Ja, però molts de clients que paguen per TPV després han demanat la factura normal. Després aquell tíquet és la que deia abans. La factura simplificada és el mateix número que has de posar a la factura final, no? No. No necessàriament. Però d'alguna forma, o sigui, quan tu fas un tíquet que es converteix en factura, s'ha de comunicar que aquell tíquet és factura. Jo he de comunicar que cada tíquet és... No, tu no, el teu software. O sigui, pensa que tu no has de fer res, això fa el teu software. Però, perdó, però clar, sí que, o sigui, a mi em passa una miqueta el mateix, perquè tinc la factura que fas concepte, no?, que expliques de què es tracta i ve i paga amb la targeta. Llavors, clar, com fas, t'estic fent una factura amb un número, has de dir-li esto pertenece al ticket X aquí. Això és un ticket que es registra i això és una factura que es registra i no compta res. El que volen fer és només registrar les factures, no portar a la comptabilitat. O sigui, després hi ha una altra pas que fa normalment la gestoria, que és portar a la comptabilitat, fer la declaració d'IVA i a més la gestoria sí que s'ha de preocupar, per això com ho fa ara. Però al final Hisenda el que vol és només rebre aquelles factures, ja està. Més endavant ja veurem què passa, perquè segurament ara estem comunicant només les factures emeses, les factures rebudes no. Però més endavant, per exemple, el model 303, que és el model que presentem tots trimestralment i el 390 al final d'any. Al final, un cop tens les factures emeses i les rebudes, ja les pots presentar, bàsicament. El següent pas segurament serà quadrar les factures rebudes i va suportat i va repercutir que podràs fer el 303. Quasi et farà com un borrador del 303 i el 390 el mateix. O sigui, anem en aquesta direcció. O sigui que les gestories s'han de posar les piles perquè tot el seu coto es veu totalment castigat, perquè hi haurà moltes coses que estaran automatitzades pel simple fet d'enviar la factura. El que són els gastos que tu dedueixes també... No, això encara no. Només factures emeses. Però la idea és que en un futur... Sí, perquè de fet, o sigui, com que al final parlem de les factures emeses i rebudes, o sigui, i després de deduir-les, però diguéssim, el que són factures. Si jo trobo el teu proveïdor, jo també estic obligat a comunicar les factures. Per tant, tu, Hisenda, té les factures que van contra tu. M'explico? Us poso un altre exemple. El model 347, el coneixeu tots, però moltes vegades s'ha fet hi ha com la picardia aquesta de fer diferents factures fake que no arribin a 3.000 euros perquè no surtin al 347. Això s'ha fet molts anys, perquè és bàsicament, al final d'any tens molt IVA a pagar, doncs fas, 10 factures de 2.900 euros i algú te les pugui fer i et dedueixes IVA. Això no es podrà fer ja, perquè totes les factures, siguin d'1 euro o siguin de 5.000 euros, estaran comunicades. O sigui, d'alguna forma estan monitoritzant molt més finament. Però l'exemple que tu comentaves, que és molt interessant, quan estiguin totes les factures poblades a Hisenda, ja podrà creuar les dades
i començar a presentar models molt més fàcilment, perquè la informació ja està allà. No tindrà que fer-ho tot. Clar. Les factures de subministraments, electricitats, aigües, telèfons, també passaran per Verifacto i per tant tu com a receptor també ja les tindràs posades a Hisenda quan es generin. Això jo estava parlant d'un futurible, Tu ara de moment Hisenda només envies les factures que evidentment, si tens un Naturgy, o exacte, Naturgy també està obligat. O sigui, també l'estarà comunicant de les factures. Doncs, eventualment, més endavant, el que intuïtivament jo dedueixo és que anirem a constatar tota la informació. Perquè ja està tota la informació al núcleo, saps? Com sí. Sí, com el sí, exacte. Sí. Tornant a això del TPV d'abans, per exemple, jo el TPV que tinc, a mi me l'ha de donar la caixa de pensions. No s'encarreguen ells de... Però espera. O sigui, un TPV no és un datàfon, Tu parles del datàfon per poner les targetes? Sí. No, això no és un TPV. Però un TPV és terminal punto de venta. És un catxarro, normalment tàctil, on tu pots anar posant al restaurant les taules i fer els tíquets, i t'imprimeix els tíquets. No, jo parlo del transport, que pagues amb la caixa, que pagues amb la targeta i surt el paperet aquell que li dius vols còpia i ja Això és un datàfon, és per cobrar només. Això no parla factura, o sigui, és només et dona un rebut del cobrament. O sigui, això parla al final del procés, és el cobrament. Jo no parlava d'això, Jo no parlava d'això. No parlava d'això. Un TPV és quan tu vas al restaurant i també fa el tíquet. Només el tíquet amb el resum i tal, això és el TPV. Però només és als restaurants, això? No, una tenda, vas a una peluqueria, o vas a una tenda de gambes, sempre hi ha un ordinador que fa el tíquet. Després et cobrarà com vulguis, amb caix... I això és el TPV? Això és el TPV, el terminal complement. És que a vegades es confon, per això com m'ho has dit. Jo parlo del software, que vas al Zara, hi ha una pantalleta i et fan el tíquet, després et cobren com tu vulguis. No t'has de això. Jo sí que parlava del TPV. Tu sí, no? Jo sí. Terminal punto de venta, ¿vale? Però llavors aquest directament ells, aquest programa ja comunica? Estan obligadíssims, clar que sí. Si quan vagis a Zara... Jo tinc un bar, i tinc un TPV. Quan ingressis el tíquet amb la birra, doncs ja la QR. Però encara no surt. O li dones... No, clar, si canvies, si tu ara decidissis canviar el TPV amb un altre competidor, aquest competidor, si no vol una sanció, t'haurà d'imprimir ja en Verifacto, amb un QR. Encara pots treballar en negre. Sí, fins a l'1 de gener, no? Si canvies. Si és autònoma fins a l'1 de juliol. Tenemos mal margen, ¿no? Abans has dit que hi ha una exempció d'estimació objectiva. Estimació objectiva, hi havia l'exempció. Sí, ja està l'exempció, exacte. Perdona una cosa, abans has dit que a vegades treballem amb Excel, jo treballo amb Excel, però quan he hagut de fer factura electrònica per l'administració, doncs he utilitzat un programa només per fer puntualment aquelles factures. Llavors, això fins al juliol jo puc seguir fent igual o no? Perquè, és a dir, perquè si jo, quan faci aquesta factura electrònica, anem a suposar... Molt bona pregunta. Què passarà? Com la fas, aquesta factura electrònica? Des d'on? Des del B-Router, per exemple. B2B Router? Vale, doncs, quan vagis a B2B Router, si tu ara vas a B2B Router, quan tu ets client de B2B Router, no? Però jo tinc el plan gratis, perquè només la faig servir quan feia les factures puntualment. En aquest cas, fins i operes com a autònoma. Sí. Doncs si no canvies de B2B Router, si no canvies a Village, una altra solució de factura electrònica, fins a l'1 de juliol no has de fer res. Però si em canvies i ara digués, llavors sí, perquè se suposa que és software nou. Exacte, sí. I tot això, perdona, perquè ens estàs parlant del Verifacto, i tot això no té a veure amb factura electrònica. No. Són coses diferents, O sigui, hi ha una llei que és antifraude, que és aquesta d'aquí, que busca que n'hi hagi bé. I com ens colla? Pels fabricants i pels contribuents. Si els fabricants estem obligats, i ara us explicaré tot això d'aquí què vol dir, això d'aquí. És que no veu el ratolí, no? No. Aquí a la dreta ho posa integritat, preservació, ara us explicaré què significa. I després, clar, si tu colles el fabricant, redunda que colles també el contribuent, perquè com que jo estic obligat a fer Verifacto, la conseqüència és que t'obligo a tu a fer Verifacto. I, per exemple, jo quan tinc ja instaurat aquest programa, ja me funcioni i envia les factures electròniques, jo en alguna ocasió faig factures a l'administració, al jutjat o a una universitat, que aquesta l'he de fer a través d'aquests programes odiosos que crec que estic al matí per fer-la. Jo, si ja tinc el programa que em fa factura, puc enviar-li la meva factura perquè ja és factura electrònica sense entrar en
Bueno, Si ara veus la resolució, detecta que és un client nou i ja et va passar per algú. I que és verificació. Ara us explicaré que és verifactura. sí, ells que cadascú d'aquests tenen el seu programa, perquè em diuen, has de fer-lo amb aquest programa, alguna vegada. Ja m'he passat. Jo li puc enviar la meva factura. Si tens que conèixer un agregat i poder venir vas i registres, ja no podràs sortir d'allà. Ja t'obligarà a No. Però si no, aleshores, ja les preguntes Sí, una pregunteta. En el meu cas, que soc SL i utilitzo Holder, jo no soc un client, però ja m'ha canviat tot això i tinc un embolic que em passo la vida en borradors, em sembla complicat des de juliol, justament. Però no soc un client, jo ja estava de client i de cop, un dia dic, ostres, si no puc canviar res, puc canviar una factura, he de fer un borrador, llavors aprovar-la... Perquè ja, o sigui, conec que estem holder, partidor, se l'estic convenint al holder. Sí, que bueno. Ja hem fet tot. Què està en els borradors? Que cal que es clau. Perquè, si no, qualsevol factura que faci ja t'ha fet un pla. O sigui, el concepte de borrador està molt bé, perquè si fas un pressupost per aprovar per un borrador, si no la factura de forma. I després aquesta factura de forma no es comunica. No es comunica, sempre, perquè inclús Holder no té ni sèrie. De tu quan imprimeixes, et surt una marca d'aigua, una cosa, un borrador. I per evitar que hi ha factures faci servir com una factura per pagar i tal. Aleshores, el que hem fet ells és, han fet un híbrid. La fem de la similar, que jo soc client igual, o sigui, ja venia de Holder, justament, i em dona l'opció a mi, com a usuari, de passar-me a veritat. Per no oblidar. Et dona l'opció? Sí. A mi no m'han preguntat i toma ja. No, però ho has de configurar, ho he d'apartar de configuració que has de configurar. Sí, que podries no passar per là encara. Depèn, perquè està avançant a nivell passant de slides, quan vas a Verifacu, ja no pots sortir de Verifacu fins al 31 de desembre. És a dir, si en algun moment has fet clic i t'has activat Verifacu i has creat una factura, ja no pots sortir fins al final de l'exercici. A l'1 de gener podries canviar, perquè hi ha dos sistemes. Ja ho explicaré, vale? Volia acabar d'explicar això. Sí, acaba. Sí, acaba. Si els us preguntes, aneu a apuntar. Sí, clar. O sigui, ara tenim aquest tipus de facturació antifrau i després passarem a la factura electrònica. I aquesta factura antifrau no és electrònica? No. No, o sigui... Explico-ho. Sí. Aquí en aquesta caixa tens rotuladors. Aquesta està. Bueno, tenia una, no la permet. Vale, sí. Sí. Esto no es. Esto nos lo envían, ¿no? Sí, una pregunta. Després depèn d'això, hem de canviar a la factura electrònica. Sí, jo, estic anant a la darrere perquè ho entenc, realment. S'ha de construir per una repetitiva. O sigui, ja m'he de com a quadre, una cosa, però efectivament és factura, amb vosaltres, però ja no és. Aleshores ja, són poc paràmetres, no? Digital. I és que tenim d'interpret caix visualitzar les empreses, que a través de la facturació electrònica suporta un laboral com a seguir de les subvencions servei digital, no? Aleshores, aquesta és una primera etapa, perquè la gent tingués el sou. Hi ha gent que vol aprofitar, hi ha gent que vol aprofitar, tenim molts clients, milers de clients que han entrat a través de digital que volien facturació electrònica. Amb això millorar ja l'antifrau, després ja crear i crear. És una altra llei. Aquesta, això és el 25. Aquí sobretot n'he deixat més. A veure si... I després ja, el 2026, vale? Aquí estan els autònoms, aquí estan les SMs, vale? Ja estem aquí. Si tinc no fitxa, no té res. Si no té més de sota, no té res.
Si és autònom fins aquí, és Oriol. I si és SL, vaja, Això és com comuniqueu les factures a Hisenda. Vale? I això que busca és que anem silenci. Que hi hagi què? Sí. Facturació paga. Que no és una rectificativa. Que no vull utilitzar el joc aquest del que es pot ser, jo dic, que és l'origo que no existeix. I crec, que a veure una cadena més tranquil·la, que és la morosidad, el que busca la gent és que la gent no s'aparegui molt a les pagaments de les factures. O sigui, no es permetrà fer factures de més de 50 dies. És molt comú en les sectors de construcció, grans compradors com ACS, Ferrovial i tal, que donin factures a 5 mesos. Els ajuntaments també, Els ajuntaments també. Però pagar ja no, petites empreses. Que el màxim serà 30 dies. Si la factura, 30 dies de venciment. Què busca? Reduir la velocitat. Reduir la velocitat. Si això és reduir bé, això és reduir la velocitat. I això que funciona la única és com envies una factura entre dues empreses. O sigui, com canvio la factura jo. Perquè jo, a través de plataformes intermitges, no sé si us sona fàcil. La plataforma fàcil de disseny de factures. Hi ha un estàndard que és fàcil i que és com hi ha factures a un altre autònom, a un altre empresari, no una administració pública, sinó un altre autònom. Què passa? Que quan jo t'envio la factura d'un client a un proveïdor, aquí hi ha una peça intermitja que registrarà tota la informació que s'ha intercanviat. Si jo eventualment dic que no m'has pagat, jo puc acreditar que no m'has pagat perquè la factura serà més i s'ha rebut, perquè hi ha control d'estades. O sigui, jo t'enviaré la factura i el teu sistema estarà obligat a dir-me si me l'acceptes o me la rebutges. I això m'ho quedo jo. I a més, la plataforma intermitja d'intercanvi de factures també tindrà registrat això. Aleshores, jo davant d'un jutge puc dir no, és que tu a l'1 de gener va rebre la factura, me la vas acceptar i estem 6 mesos després i me l'has pagat. Què és el que passa? Que jo també la factura per email i si ets un expert en pagar factures em diràs no, em va fer spam, torna a l'enviar i guanyes 30 dies. Això no va passar. Què contestes a la pregunta? Sí, entenc que són diferents idees per incorporar a la facturació, però no entenc que això que ara ve la factura d'una manera i que el any d'una altra. No canviarà. No canviarà. Les idees posades en diferents terminis. O sigui, És que la plataforma no canvia. Els que canviaran són les lleis que s'aniran aplicant mica en mica. Ja no enviaràs una factura per email, que enviaràs per un botó. I en aquell mateix moment veuràs si la factura te l'han acceptat o no. O, per exemple, si la factura és incompleta, que falta un IVA de declarar una cosa. Aleshores, això és que fan abans i això és com ens comptabilitzem. Que és el que s'estem fent ara, el frau. Aleshores, què és la llei busca l'antifraude? Si quan guardem la factura, aquí va el dret de la cosa integridad, preservación, inmutabilidad, flexibilidad. Tot això que diu és que no puguis borrar, que cada factura estigui encadenada, tenir una espècie de cadena, perquè m'he citat les factures. O sigui que cada factura està encadenada. Si jo no volgués una factura avui, que és dia 23, amb data del mes, o sigui, d'aquí 2 dies, per exemple. O vaig oblidar la factura fa el mes, no. Fecha de hoy. I ara tenim la numeració, correlativa i demés. Això és l'encadenament de les factures i respectant les dades. I després hi ha una part que posa traçabilitat, que el que diu és que hem de guardar qui ha fet la factura i quan l'ha fet. És a dir, el software si guarda un arxiu, una llibreria, quan s'ha fet la factura i l'ha fet. I això ho guarda, el programa, i un validor del programa. Sí. Això, si fem-nos, sapigueu, serà això. O sigui, és control absolut. Una pregunta respecte a això. Jo estic precisament mirant per comprar un TPV i el que m'estan informant els proveïdors és que tenen la seva pròpia xarxa
És com la seva... És un núvol on guarden tota aquesta informació i ells s'encarreguen d'enviar-la a Hisenda després. És així. O sigui, per nassos has de passar per allà. Cada proveïdor software o de punt de venda té el seu o és un... Cada grup s'ho ha muntat per la seva banda. I si desapareix? Com? I si desapareix? És a dir, plega i... Clar, és que en l'empresa què passa? Perquè això també fa por. Tu vols informació d'una persona que no tens ni idea qui és. Sí, però això ja impacta amb una altra llei que es diu la RGPD, que diu que les dades són teves. És a dir, si aquesta empresa de mercats estaria obligada a donar-te també informació. Una altra cosa és que te la dona i després sigui digerible aquesta informació. Però sí, està bé. Estàs confiant que a més no hi poses cara ni poses absolutament res i llavors aquesta és la informació teva i si un dia s'ho venen a no sé qui i aquesta informació se perd, tu tens un pollo de mil·laris de coses. Ja és un lloc que és. Nosaltres, per exemple, permetem explotar la informació en qualsevol moment, informació de clients. Sí, i després també depèn molt de qui tinc un risc. Si, per exemple, la nostra empresa, milions de facturació, mig milió de clients. O sigui, podem desaparèixer, però és una mena sòlida, està creixent molt una digital anual i sempre estan tots. Sòlides en l'estat. Si tu jo veixo a una empresa, això, començant, però no sé si és aleshores, és obligatori o no és obligatori? Doncs el QR sempre serà obligatori. I ara us explico una altra cosa que genera molta confusió, que és que hi ha verifacto i no verifacto. I com és fàcil, posa-ho millor. Aleshores, vale? Decidir qualsevol moment. Si he explicat que m'ha explicat abans, si és autònom Oriol, si és societat de gener, ara si no tu pots decidir si és verifacto sí o verifacto no. L'única diferència és que si és verifacto sí, les factures es comuniquen cada vegada que fas la factura. Immediatament. A no ser que no tinguis internet, que t'hagi entrat un virus, qualsevol incidència està contemplada i després es poden reenviar en bloc les factures. Però si no hi ha cap incidència, aquestes factures es van comunicar. Tens l'altra opció que és verifacto no, que és, has de complir, o sigui, el nostre fabricant hem de complir amb totes aquestes regles que us he explicat fa un moment, que us pugui cobrar les dades, però no les comuniques a gent, que les guardes. Aleshores, quina és la diferència? Que no envies les factures de forma asíncrona cada vegada, però si tens una inspecció d'Hisenda, qualsevol moment, estàs obligat a comunicar-les telemàticament, en bloc. Imaginat que estàs en verifacto 6 mesos i al juliol tinc una inspecció. Doncs t'arribarà el requeriment i a Hisenda s'haurà d'exportar la informació de tot això. Per això, repeteixo, fem nosaltres. Que sapigueu que tenim l'opció... Però això ho podem triar. Sí. Ho podem triar nosaltres? Sí. Vale, llavors, Però l'important que d'admetre és, jo el 1 de gener, si estic en el verifacto, decideixo no verifacto, jo puc seguir la meva vida en el verifacto, no envio les fotos. I després imaginem que vam passar a verifacto, al març. Del març fins al desembre ja no puc canviar. És a dir, que no verifacto, no pot és verifacto, però verifacto no. Hauria d'acabar tot l'exercici fiscal, per ser totalment no pot seguir. Vale, llavors, i això podrà ser així que el 2026 o el 27 i el... Vale. Llavors, si ara, per exemple, nosaltres estem en una gestoria que ens ho fa cada 3 mesos per cada s'ha de fer la declaració, podem posar-nos el no verifacto que la gestoria foti tot això cada 3 mesos? Amb la qual cosa ja jo no hauria de fotre res de verifacto ni de verifacto si ho fa tota la gestoria, fa ella quan no verifacto ja m'ha de les factures. Sí. O sigui, jo ara agafo totes les meves factures, li porto el dia 20 del trimestre i ella ho ingressa tot i fa el 300. Però les factures les fas? Sí, les faig jo. Per les tares, has de fer tu. Espera, Sí, de mestre.
ja s'envien automàticament, clar. No has de portar les... Ja es tindrà el límit. No, perquè no ho envio jo. Jo només el client. Però el client sense primeres és També es pot registrar aquestes feines i llavors estic a la cosa. A mi, per exemple, quan es fa l'empresa, o sigui, jo massa. No vaig per l'empresa i ells em fan les factures i el programa estan obligats, o sigui, és que no como para que se te la facción. No sé, que es de turismo, ¿sabes? Sí, sí. Sí. No, aquestes anys d'escrita no s'hagi pagat. Perquè tu, si la factura, com el que ja està liquidat, em sembla greu. Sí. Al final, el benefactor és més l'enviament, perquè el programa per fer factures sí o sí el faran el codi web, no el faran tot. Però és només l'envien el podràs pantalla i que tu el pots fer quan vulguis amb verifar-se. Llavors, per què serveix això? Si després les has d'enviar igual. No, les envies si no és una inspecció, sinó no. Total, la lògica no funcionarà la que tinc curativa. Que resta, tot això és el mateix. Perquè ho hem implementat nosaltres. Tot això ho oblidat, no resta igual. Estarà als 15 euros. Cada vez més. Clar. La diferència... Quan tu fas verifar-ho, a fer el govern, quan verifar-ho, si tu no verifar-ho, surt verifar. Si tu podràs veure una part, quan tu no mirar-ho a mi, jo podré veure si tu estàs a l'eix. Perquè sortirà això de verificar. Per què dic això? Perquè des d'un punt de vista, sobretot si un client nou, un proveïdor nou, dona certa seguretat. O sigui, una mica imatge corporativa. El client estic a verificar. Jo no tinc verifar, no és igual publicar les factures ràpidament. I una altra, això és més diferent també de la subjectiva, jo crec que a no ser que estiguis fent verifar-ho, que estiguis fent coses molt sospitoses, estaràs al final de la llista, estaran abans que no estaran a no verificar-ho. Per què? Doncs perquè el detector no tenen la informació. Si tu estàs sent transparent, estàs mirant la llista dels factors dissenyats, que no comencen. O sigui, l'algoritme, jo crec que començarà els que no estan fent no verificar-ho. Si de fet, tota aquesta campanya que fem disseny, que ara estem fent coordinats amb ells, per promoure més, està molt enfocada en aquest verificar-ho, perquè t'interessa. Però perdona una cosa. Si tu fas trimestralment la declaració de l'IVA, en aquell moment has d'enviar haurem d'enviar les factures a Verifactor, no? No. Ah, no? Les factures es fan en un moment de si jo he fet una facturada. Sí, pero si yo no tengo la opción no Verifactor, en el caso ese, y yo faig la declaració de l'IVA trimestral, en algun moment tinc que enviar-la, no? No, tu envies a l'IVA, envies un impost, una declaració. Sí. Sí, una gestora. Sí. Vale. Ah, no? Fins ara no les envien les factures. Clar, ell envia una liquidació, l'envies, però ell fa una liquidació. No envia les factures, no les entrega. Vale. Vale. Però en quin moment ell veurà si no s'envia? Només I què interessa? No sé, què és el... Sí. Bueno, amb pisos els van fer. Més factures. Alguna empresa que està treballant, no? Però les de fer, en teoria les de fer encara que no es van. Sí. Clar.
Que per això, que igualment després podria fer el benefactor aquest no... El benefactor no sé. No sé si. Això que seria el mateix, no? Sí, sí. Sí, també pràctic, però també sí. I l'ingresso unital i el futur no posarà l'impacte, o sigui, penso que és aquesta teoria. Si em fa falta el que és, jo crec que tens més punts d'administració seguríssim. Perdona una cosa, per facturar a l'estranger hi ha algun canvi o serveix igual? No, igual. És igual. Sí, no... La factura que surti del programa ha d'estar comunicada. Si una comunitària o no, IVA, no IVA, computació, no ha de comunicar sobre això. Realment, si llavors a la factura s'ho pot llegar a veure. Perquè les cooperatives, amb la seva data i el que quan intentem una factura que completa alguna d'aquestes regles ja te la rebutja. Si tu veuràs que volem hi ha un estat o un segon de l'estat de comunicació. O sigui que Hisenda tinguda tècnica, podem usar, sobretot el sector més, per exemple, el sector restaurant que treballa molt amb wifi o que va unificar o aquella factura, o sigui, has d'imprimir un tiquet sense poder. Clar, perquè no tens internet, i quan puguis parlar d'Hisenda, doncs no tens el poder. Aquesta llicència estarà contractada. Són els 4, perquè no sé el temps que llavors vendrà la demo i tot això, perquè puguis arribar. Sí. Aquesta última d'aquí, que és la pregunta que hem dit abans, i com enviar les factures, no entra directe. Tu pots estar verificant-ho i imprimir-les per impressora i enviar-les per un sobre. No entren com a enviar les factures. Entren com què? Com enviar les factures al client. Això ho hem posat aquí. pot ser escollit. No entren, i no parles. La que explica que s'ha de més endavant, que no se pot implantar, que pot tardar 2 o 3 anys perfectament. Realment, la transforma del paradigma de la facturació. Canvia totalment. O sigui, es pensa que és cada dada, cada coma que és un estat, tot s'implica també. O sigui, que nosaltres fem la factura, s'envia això amb el Verifacto i al mateix temps també hem d'enviar al client o el programa ja fa dues coses. Però què? Tu l'envies quan vulguis. Sí, però el client... Sí, sí, no, tu només comuniques a Hisenda la factura, però tu li has de comunicar al teu client. Hisenda no li comunica. Però el que pregunto és si aquest programa també ja envia al client, o sigui, un sol clic li envies a Hisenda i al client. No, que Hisenda no és un clic per enviar-la, perquè és obligat. L'enviem automàticament a la teva. Bueno, doncs això... No ha de ser cap clic. Però el client sí, m'està dient que sí. Client? Sí, però per enviar. O sigui, tu la guardes, Vale. I el meu client, el mateix, o sigui, des d'aquest programa fa les dues coses. O sigui, fa les... Sí, de fet, les dades de les factures tècniques. O sigui, jo podré entrar a Hisenda i diré, imaginar les factures. I jo un cop genero la factura puc agafar el QR i puc donar al meu client que li he fet la factura i ell entrarà en aquell QR per tenir còpia de la factura. Si la treta a Portugal, veig que està perquè tenim aquí a Portugal, vaig a la Xarraga i jo vaig a qualsevol cas. O sigui, Portugal ha sigut pionera. A Portugal no hi ha factura certificada, és tot factura. Tu vas a qualsevol lloc, és una factura. I estan obligats a portar la dada fiscal. Aleshores, els ciutadans estan acostumats a tenir una aplicació al mòbil, on veuen, ja no van, escanegen la factura del taxi, la factura del restaurant, d'aquesta tele. I s'ho van inventant tot sense paper. I aleshores va tenir la classificació de les terres perquè tothom està obligat a comprar quota. Una moneda i guais. Desclassificar i per comprar les terres funcionals de forma. Doncs que Hisenda que no puguis entrar. Tu puguis fer una consulta de la ciutat general contrari a el punt, però la neta està comprar. Sí, segur que no. Encara no. Si entres a la pàgina d'Hisenda,
les factures sensitives i factures recollides. Em sembla que hi ha les dues que tu pots veure, que verificar tu, les que has emès tu i les que t'han emès tu. I això ho dirà que si no m'equivoco, ho vaig veure l'altre dia. Però zero, no. Seria que no funciona. Sí, crec que sentit. Sí, molt. Seria fantàstic. Tot aquell duplicat, les coses que m'agrada. Bueno, sortia 0-0, perquè jo no havia declarat res i no podien fer res. Ho posava bé. És senzill. Val, doncs ara, la veritat és que he consumit més temps per disparar, doncs feu... Són previsiones. Está en temps. Llavors, això també m'hauria d'emetre Per continuar. no sé d'obligar la IVA ni res. Sí, si tu, la teva activitat no t'obliga a unir això, No. no estàs obligada. Altra cosa és que ara estiguis obligada i no estiguis fent. Però si tu no estàs obligada. Clar, si jo emeto factures, per exemple, dedicats a empreses que contracten els serveis socials amb excepcional. És el gruix de meva activitat és aquest client, o sigui, Sí. Però hauria de ser factura, Sí. No serà només a ell, però tu la factura, que és el que després te comuniques el tema. Jo no li dono factures a la major part dels meus pacients, són puntualíssimes, però jo, de cada consulta que faig una factura, que són factures que registro i pago el model símptomes. Això sí, sí. Sí, bueno, sí. Però com declares aquests diners en temps? Sí, Però perquè entra no has de sumar. sí, sí, Necessites una expressió, se no te demanarà la informació. Sí. Ahora, con sabor, no, tu quieres. Perché faig funcions si no la... Igual la carta de historia fa Sí, però les llars fiscals, aquella cosa. Però tu, per exemple, vas als llibres, no demanes per emetre factura. Depèn. Depèn. Sí, com no sona. Depèn. Potser no tinc absoluta. Nosaltres, fa un dia tenim 20 clients. Llavors, al WhatsApp, nosaltres no, al final de setmana, això ja no podré fer. No ho faig immediatament, perquè ja dic, és que així no temps. Sí. És a dir, que jo si al final de setmana em faig totes les factures perquè tinc una estona i ho faig tot, no hi hauria cap problema encara que el telèfon sigui de fet de data anterior. Oh, clar. Això t'ho dic. Si no pago. Com s'ha de... Jo tenia entès, espero que no sigui així, que tens que fer la factura immediatament i la Claro. temps. I no. Bueno, sí. Segurament no és millor no sé què fa. La data de la factura, segurament. Sí, ens passa que hi ha dies que et no d'activar per més. És a dir, sí, els dissabte les han fet les factures. No. Bueno, ja comentaris, res. Una sèrie de solució, una que és només la facturació, només al final. I volem com activar-les. No activar-les, no. Activar-les.
I després veurem un altre que és processos. TRM és una eina per gestió de clients. I si a algú li interessa que com a seva, no té cap una petita de part. Però ocuparem la major part de la Big-Factor, con factures, també Village, com podeu fer factures periòdiques, són per sector de serveis, alumnes o pacients, si teniu algun pacient que tinguis factura recurrents que tingui cada dimarts, doncs podeu tenir factura recurrents. Doncs comencem. Així que veureu. Primer la forma simple número 1. Onda simple número 1. Aquí tens un paper. Vale. Merci. Yo estoy en uno. En prova fàcil? En prova gratuïta? Sí. Tenim aquí la prova gratuïta 30 dies, un equip, solució. I després li passaré un codi d'escolta. Que no l'he pogut comptar avui, però la passaré, la segura és contractar de 30 dies amb un descompte. De dos plans, molts que fan. Haries trobat, provat tres. És que a mi m'ha costat tant més. Tens un pla donar a prova de gràfic. Sí, però quan estigueu tots a dins, l'aviseu i ho farem molta hora. Vale, ja està. Sí. Però entrem amb el nostre mail. Sí, el vostre mail. Vale. Seguís. Vale. Si había que poner a dar el nostre mail, ¿no? A dar el nostre... Senya. Una contraseña nova, ¿no? Una contraseña nova. No sé, pero... Estamos pensando És que poso l'empresa no recorda. ¿Estás explicando? Conta simple. El programa es conta simple. Simple. Hay que leer política de uso, sí. Si sou SLs, sou autònoms, el règim d'IVA, dades fiscals... Jo recomano que poseu que estigui ok, perquè si després, aquí una setmana, per l'activa de Big-Factor, ja tenim totes les dades per activar de Big-Factor. No me ha pedido, está abierta. No he hecho nada visto. Si no. Ara tenim que poner aquí el mismo. Sí. Torna a entrar. A vegades has d'entrar varias vegades. Como lo mismo. Vuelve a poner ayuntamiento. No. Aquí has de posar algo. Mira bé, veus? Aquí posa ajuntament. Usuario, sí, a veces tienes que entrar más de una vez, ¿eh? Gracias. Pensaba que me vas a entrar con todos. Sí. Que me da tan algo que te fa molts anys. Està per aquí? Vale. Sí. Estàs fa molts anys, però està fora. No ha treballat, no ha tornat.
Ha tornat, vale. Ai, és veritat. Vale, és veritat. Vale, doncs pensava que havia tornat a marxar. Vale. Bueno, pues que dure. Gràcies, Dóna-li, torna-li també. Gràcies. Sí, una vegada. ¿Eso todo? Estimació directa de Vincent. Y así de la manera que Estás conectadas. Aquí pone que no. Acuérdense que no funciona. Que sí que funciona. Ya estás conectada. Ahora ves a la pestaña aquí. Acabamos una pestaña aquí. Vale? I posa, com es diu, el primer compte simple. Que lo ponga. Sí, compte simple. Punto. Vale. .com. Clico ahí. Bueno, pon cuenta simple porque creo que es app. Sí. Sí, punto com. Clico. Sí, Clico. clica. Aceptar. Acepta. Y ahora ya estoy dentro. Sí, ahora estás dentro. Bueno, ahora únete en el botón este rojo. No, bueno. Háblame. Lo tenemos aquí. Habla. Pruébalo gratis. Que no lo eso no salió. El experto lo tenemos aquí. Que no suele ser frecuente. Ya. Aquí me tengo que registrar. Sí, es de ahí. Para te registres aquí, ¿no? Vaya tela, ¿eh? Sí. ¿Cómo se llama esto de facturación? Bueno, ya está. No, bueno. Aquí tenemos que poner la de ayuntamiento. No, la que me dé la gana, no, hombre, no. Es tu contraseña. Vale, que no era el ayuntamiento, no, ¿eh? Mira, este es tu plataforma, ¿eh? Entonces, vale, aquí es un... No, vamos a hacer eso. Si no, la factura, como tenemos actividades como de somos cliente nuevo, teníamos que y no te va a dejar hacer. Pero sí que Por eso es desarrollo. 30 días gratis, ¿eh? Vale. Sí. O sea, no hay mucho compromiso. La longitud, espera, es mínima de 12, a ver, yo sé. Debe tener mismo. Ya tiene uno más. ¿Está correcta?
Si voleu els que encara no... Quanta temps queda? Un moment. Ara mateix, no? Vale, ja està. És important que els dies, si voleu seguir avançant amb el de simple, o sigui, el de simple és la solució estrella, que és una solució que està al mercat des del 2008, és una solució catalana, que va néixer a Barcelona, i és una de les empreses que també l'he comprat aquí, perquè mateix té més de 50.000 clients i té un creixement exponencial. El nostre objectiu és el tema del impacte passar de 200.000 clients. Vale? Tot això perquè és una solució tota l'agilitat, robusta, que té una àrea d'innovació brutal. I de fet, aquí, això no web, tenim un xat GPT gratis dins. Vale? Jo aquí li puc preguntar qualsevol cosa que tinc de completa com que sigui. Per exemple, com hacer una rectificativa. Vale? Si diu fer una recepta de pastís també no fa. No, està capat. Vale? Però en tot el que sigui coneixement de la solució de com fer coses, resoldre problemes de veritat, tota aquesta informació que us he comprès, està aquí ingestada, podeu preguntar, i si no, després ja també una àrea de suport. Aquesta aquí dins, atenció al cliente, on ens podem enviar també sol·licituds de suport. Rarament ens passa perquè estem entrenant cada dia aquest xat GPT. Suposo que tots segur que vam fer aquest ChatGPT. Una mica. L'utilitzo molt guai. Ara estem a la fase que aquest xat et pot donar solució a qualsevol dubte que tinguis de l'aplicació i en breu, a finals d'any, publicarem també la capacitat de que es respongui coses de fer un negoci. Per exemple, que pugui dir, doncs fes-me, sisplau, un llistat dels clients que hagi facturat més de 1.000 euros al mes. I et farà llistat d'aquesta informació. O digue'm tots els clients que em deuen més de 1.000 euros. I et farà també un llistat. És a dir, tu li podràs preguntar amb llenguatge natural qualsevol dada que estigui a la web. Per això també és un canvi radical i per 15 euros és superbé. O extens amb informació que es volia abans. Això és un punt molt important. Això que ja estem a l'abast, per tenir aquesta icona, sempre que aquesta icona és la nostre logo d'IA. Sempre que aquesta icona significa que per darrere hi ha un bot o hi ha una gent que recorda l'interès. L'altra cosa que us vull comentar és tota la part de configuració està dins de configuració, ajustes d'empresa. O sigui, dins d'aquesta part és on podem configurar doncs el que comentàvem al moment de les sèries, allà al final. Les sèries de pressupost, les sèries de facturació, anuncis de llibres, perifactos, que ara entrarem a dilluns. El format de les factures. Si us proposem diferents formats de factura, xifra de factura, que també impacten el pressupost, xifra de pressupost, també podeu definir aquest aspecte. Podem definir tipografies de la factura, podem definir colors del text. Com has entrat aquí? Podem personalitzar. Com has entrat aquí? Al menú de l'esquerra, configuració, ajustes d'empresa. Usted según ese factura trimestralmente, ¿cómo se llama? Si tu facturas trimestralmente a la declaración de IVA, no es más sencillo, pero mira hay diferencia del nombre de los números. IVA se IVA, ¿vale? Entonces, claro, esto es el repetir. Esto lo sabes tú. Yo utilizo la esto no siempre tengo no. Ah, porque siempre ¿no? O sea, no sé. L'activació ¿Puede ser la simplificada o la normal? Es que más claro es toda la soy una igualdad por la normal.
Ese estilo. Sí. Sí. Anormal. Tampoc elles i canviar. És a dir, quan canvies de programa de facturació sí que pots canviar. Però hauries de canviar la facturació. Yo voy a poner mis datos. ¿Horas? Pileix, que és una altra... Sí, després. Té més funcionalitats des del punt de vista de TRM, que és la part de gestió comercial. No sé si és el que us interessa, puc fer una servei perquè veieu com podeu organitzar l'agenda, dades, reunions, seguiment d'oportunitats. Sobretot si tens un procés comercial, o tens tu un o dos comercials, o el propi empresari o moltes vegades l'activitat comercial també, doncs parlant diferents oportunitats de negoci i les qualifico i les una funció. Una forma substantiva. Aquesta manera està superenfocat a la part de facturació, gestió de cobraments, si fa una col·locació de factura la acumulada. Fixeu-vos que dins de l'apartat de comptabilitat tenim factures emeses, factures rebudes, despeses, és a dir, despeses serien aquestes despeses que no es poden comptabilitzar com a factura. Per exemple, la comissió d'un banc, una factura certificada d'una factura rebuda, és una despesa que pots deduir. Després tenim l'apartat de pressupost, béns d'inversió. Quan estàs fent, per exemple, una compra d'un immobilitzat material, doncs puguis comptabilitzar aquest bé d'inversió també com una inversió. I l'apartat de opció d'empresa és molt interessant, sobretot si tens moltes factures en paper o en digital, vas aquí i automàticament et fa la comptabilització. Si això t'estalvia haver de comptabilitzar, això sí que implica comprar un mòdul per dir el PR. El PR és la tecnologia que és capaç de llegir un document digital, una foto o un PDF. I Les factures que tu tens a casa te les... Sí. O sigui, us podeu descarregar també. I des de la càmera del mòbil podeu fer fotos també. Per exemple, esteu a la mobilitat, esteu al mòbil, feu la foto, la deixeu escanejar. Però això no està. Jo és que no ho trobo. O vas molt ràpid o no ho trobo. Això està a comptabilitat, a la pestanya de comptabilitat de l'esquerra. Sí. Mira la pantalla, OCR en el menú. Aquí. Mira, on està marcat. No. La resta ho veieu. Està veritat. Ara. No, és que no. No, No ho feu, No sé si. has d'anar més a dalt. Aquí dalt. Aquí ho tens. O sigui, estava a la cara, la configuració. Vale. Perdó. Ara jo, per exemple, aquesta base de dades de dir Disculpa. si tracta 1.000 escanes, Esto es correcto. Y de mi toque. I et consta i t'ho compta. Pero esto no quiere decir que esté obligada. Gràcies. Obligada nada. Ahora lo único que haces es mirarlo. Es ver plataforma. Aquí està una sota. Tenim la part de tingut. És la titularitat. I estan aquí els principals. Puestos. Mira, per exemple, abans em comentaves com et dius. Ferran, el 130 ho tens aquí també. O sigui, directament, un cop. Vale, que O sea que esto ya estiguis implementant abans de trobar la factura que volàs crear. O sea que esto ya te genera todos los papeles. Sobre todo de Sí. después de una persona. Comenta. De retenciones y más. Tienes el concepto con 7, 349. La declaración del IVA por aquí también. Sí. Todo. Esto, vamos. Y ahora se lo prestó. Les despeses que nosaltres vam desgravar uns 50. Sí, supuesto.
sigui, el que fa és he trobat aquesta informació, la guardo i estalvia la feina i res. Ok. Tot això és el que fa, jo em fa dir la gestora. Me l'estalviaré, llavors. Del tot. Clar, però t'avisa si tens que generar un impost nou. Los 15 euros. Sí, estan amortizados ja. Lo de Liston. I així necessito certificat de cada problema de l'impost. Per què? Perquè dins del procés d'activació de l'IFACTO firmem un document digital que és un consentiment perquè nosaltres aquí t'enviem les factures a l'espanyol. Nosaltres estem servint cada companyia i les enviem a Hisenda amb el nostre consentiment. El consentiment com el document. Que és la certificació del document. El document del accepto i això. Bueno, està fàcil, o sigui, tu acceptes el document. Fes un email, signatura, vas a firmar la posar que també és la document digital, firmes, i quan es completa aquesta firma ja no has enviat el teu acreditat. Perquè si no, nosaltres que ja hem enviat factura, doncs ja ho hem rectificat. Nosaltres aquí expliquem en quin context hem vist. Sobre això, us fixeu, una configuració, fustes, el IFACTO. Dins d'aquesta pantalla que ara us mostraré, configuració, empresa, aquesta és la pantalla clau, perquè necessito microedat al màxim perquè sigui només un clic. Què hem de revisar? Primer, el tipus d'empresa i el software autònom, o sigui que s'estigui el NIF estigui bé, a la raó professional estigui bé, estigui bé. Molt important que aquest email estigui bé, perquè si no, el consentiment no el rebreu i no podreu fer el consentiment i per tant no podreu aplicar el consentiment per enviar les factures. Aquí hi ha un resum de tot el que hem parlat a l'estrada d'avui sobre Verifacto. I hem dit, si l'envio automàtic o és no Verifacto, jo és el que recomano inicialment. I recomençeu el no Verifacto, que després podeu fer el canvi. Hi ha una manera diferent de dades de factura, que no podràs una factura, que hi ha concepte de borrador, podeu familiaritzar, i quan em quedeu ok o no, que podeu haver d'estar a Verifacto, si en algun moment no heu pivotat, doncs passeu a Verifacto, que és envío automàtic. I després estan els diferents casos que estaven fora d'aquesta llei. Què heu de fer? Simplement Verifacto, no Verifacto, si no Verifacto, guardar, i a partir d'aquí s'inicia el procés, però no es completa. Aquí intentar baixar una mica més i sol·licitar el consentiment. És la cosa que heu d'explicar. Com jo apreto sol·licitar el consentiment, em surt una finestra per confirmar l'email que rebrà el consentiment. Evidentment, aquest email ha de ser algú que tingui poders per poder fer el consentiment, perquè si no estaria molt poder. Si soc l'administrador de SER, doncs jo podré, però si soc l'administratiu no. Doncs jo entenc que som els vostres administradors no autònoms, si és un autònom, doncs haurà de firmar el consentiment, evidentment els tenen responsabilitat per poder firmar el consentiment. O sigui, dins el procés de firmar el consentiment, estic en el meu certificat per certificar que soc jo. Aleshores, si soc un autònom i vull fer el consentiment, cada moment, el navegador, que anem a la seguretat social o a l'AIAT, el certificat, que ha d'estar equivocat, de més, doncs bé, el seleccionador firmat. I si sou un SL, doncs el mateix, un certificat d'administrador, un liberal que vulgui. No és d'hora nou. El certificat digital mateix? Sí, i que tinguin aquí. Tens a l'ordinador i ja està, no? És això. Sí.
Sapigueu que si teniu caducat no podreu completar el procés. Vale. Jo tinc el meu certificat i el certificat de l'empresa. Quin dels dos s'hauria de fer servir aquí? Depèn del que activis amb Verifacto. Sí, jo ara aquí estic activant Verifacto, aquesta SL, i la sobre SL. Sí. Si estic activant Verifacto amb la sobre SL, és el certificat del sobre SL. El de la SL. I després tens, vaig a la jo no teniu diverses empreses de preu, però que hi ha Village Software. Jo podria tenir dos activitats com a Village i com a autònom. Llavors vaig canviar de reunions. I cada un d'ells tindrà el procés de Verifacto. O sigui, fica una Verifacto i l'altra no Verifacto. Aleshores, si decidiu fer no Verifacto, no és obligat al consentiment. O sigui, simplement no Verifacto i ja està. Feu la primera factura i ja esteu a no Verifacto. Ara bé, si d'aquí un mes teniu una inspecció d'Hisenda, haureu de donar el consentiment, perquè després podeu enviar a Hisenda les factures. ¿Vale? Entonces, ¿es el Verifacto o no? No. No, tú puedes ser no Verifacto y no firmar efectivo. Vale. Hasta, espero que no. Pero si Hacienda te hace una inspección, Entonces sí que lo necesitamos, porque nosotros, por simple, vamos a enviar las facturas a la Hacienda. entonces te has de cambiar a Verifacto. No. Ah. Eso no me parece una cosa. Vale. Un botón que es, verifico el mundo, enviar facturas a la Hacienda. Vale. Te dirá, vale, no estás en Verifacto, no tiene consentimiento, firma consentimiento. Vale. Porque si no estaríamos, se imagina que enviar las facturas tuyas sin que tú me hayas autorizado. Claro. Hacienda no puede decir, oye, ¿de qué vas? Porque tú también querías que tú Perdona, i des d'aquí, ara, per exemple, imaginem que no volem fer Verifacto. I comencem a fer factures. No podem fer factures sense Verifacto. Si no te pones en Verifacto, no lo hagas. No, espera. Bueno, la pregunta era aquesta, però ja no va bé. I llavors, si la policia electrònica, perquè l'he d'enviar a la Generalitat o a l'Ajuntament, no el podré. Només serà el segon procés d'atenció de factura. Pot enviar, les remitides, i abans 3 factures. Imagina't que havia de fer aquesta factura, la 2025-0006. Puedes fer la factura l'altre dia i l'única cosa que fes és pagar aquest botó. És portar la factura. Però clar, el pas previ és fer la factura. I com que no t'estàs fent la factura perquè no estàs a Verifacto... Vale, però jo em dono el de Verifacto, començo a fer factures pels meus clients normals i en un moment determinat la factura 4 és un ajuntament. Doncs jo només he de venir aquí i fer així. I de fet, l'any que ve... S'han amortitzat els 15 euros. I a vegades, l'any que ve, el trimestre, pots enviar la factura a punt d'entrada a punt. O sigui, si tenen llistat de l'Ajuntament i l'enviar a Vale. Si no, si això que generes és un fitxer. Vale. L'agafes i els números on sigui. Ara no va directe. Aquestes històries. Si no es Verifacto, no puedes utilizar la aplicación. La factura es eso. Això encara no ho puc. Es que será obligatorio. Por eso no te dejas sistema. No es aplicación, es que es obligatorio. Será obligatorio. Eso ya los autónomos para poder etcétera. A ver, los programas a partir de enero. Pues sí. Si tú estás como número, tú puedes utilizar que no sé cómo son. O sea, no te dejas hacer factura. Sí. Entonces, esto es una solución para cuando estás en es un poco obligarte a que... No, es que es cosas que estarás obligado, es que se obligan. Por eso I aquest 5 no vas comptar anual? Es bueno, supongo que más anual es como la opción de antes. Porque este programa tiene más de todos. Se ha ido actualizando. O sea, por ejemplo, son estas cosas que dices tú, no la factura. Por eso hacemos el bueno, vas a estar muy bien. ¿Y tú te ocurría? Tranquilo. Sí, pero, o sea,
Control. Todo, todo es controlado. Sí. Un cas d'exemple seria els típics justifiquen el banc com ho pagat. Doncs ho pots anar a la factura, perquè ja tots un pet. O qualsevol que ho vulguis. Es pot anar ajuntat, però els fitxers que no vulguis i tot. Gestionar etiquetes. Això que permet és, jo per exemple estic bastant acostumat a treballar amb, doncs, imagina, client VIP. Doncs posa una etiqueta que sigui client VIP. O no passar remesa, una altra etiqueta. Etiqueta que tens una persona d'administració, va passar remeses, però dic, no, aquesta no la passem, ens posa una etiqueta. Pots treballar amb les etiquetes per després, com veus les factures, doncs que sigui més àgil a l'hora de prendre decisions o filtrar la informació. Una via seria, doncs, agafes aquesta factura i genera una remesa SEPA. Segons les remeses SEPA Core 1 i B2B. Si tens el mandat firmat en pot ser B2B, si no ser Core 1, hi ha una sèrie de regles en funció de si l'envies en Core 1 o B2B. Si és Core 1, es pot tornar després de 2 dies, si és B2B, després de 2 dies, que un dia no es pot tornar perquè t'ha tornat un mandat conformalitat. També t'enviaran. Pots posar la mesa una factura o pots fer un efecte, si una remesa és diferent de que fa 10 factures i fer una remesa. Et genera el fitxaret de canviar a la caixa o l'accedent i treballis i et fa la remesa. Si tens, per exemple, clients que et passen la remesa bancària i és recurrent, doncs pots agafar l'última remesa i duplicar-la. I donar aquesta remesa. Exportar o imprimir la factura PDF, exportar la factura E, fer una rectificativa o el que tu acabes de preguntar. Això també és l'últim, canviar factura. Quan envies factura, doncs et proposa aquí envies la factura, si envies la factura PDF, si pots adjuntar un altre fitxer, si pots especificar la plantilla de factura, port de l'email, assumpte de l'email, si envies un email no té bon. Diu que proposava eliminar factura. Si tens benefactor ja no podràs fer-la. Has dit que havia dos tipus, recreativa i emulativa. Misa. Vale. Sí? Una tela. Sempre de client. Entonces, clar, si jo l'imagino, aquesta factura era un poc de ru. T'hauries que anar aquella factura que era durada. Jo he vist que posava notificacions, però me'n requadra no posava la normativa. Llavors, com ho hem de fer això? Vale. Més tot aquí. Fem una exploració ràpida del que tenim, la base de clients i proveïdor, i podeu carregar amb Excel totes les vostres alumnes o clients, tot, el seu IVA, estimació de rebuts, les seves dades fiscals, la resta de proveïdors, si no té vist el moment de comptabilitat, meses, rebudes, despeses, el balanç, pressupostos, si ho feu, pressupost, OCR, i també si teniu un Excel amb les factures ja ben ordenades, les podem importar també. Que si ja estem a l'estat, perquè podem importar tot l'exercici, doncs podem agafar un Excel, un fitxer separat per comes, i importar les factures també, perquè les tingueu carregades i no podem importar l'exercici. Catàleg, el que permet és que el nostre catàleg de productes també per extraure aquí i després de la factura, crear un total servei i no de regular d'aquí els preus que es compren un catàleg que és el portafoli de serveis o de productes, perquè també es pot importar en l'Excel i et permet agilitzar, doncs, sempre tenim aquí importadors. I la estructura de l'Excel ens posa molt fàcil. Després, la part d'impostos que ja hem explorat,
Hi ha un disc virtual, si voleu carregar fitxers, com el magatzem de Dropbox està inclòs, i després també inclús teniu l'apartat d'abans, si esteu acostumats a fer vosaltres la conciliació bancària dels bancs, sapigueu que podem carregar la declaració dels bancs, o sigui, reunió a moviments i després podeu fer la conciliació amb el corrent de pagaments. Això ja entenc que importa més la nostra història, però si algú s'anima a tenir control dels bancs i de res, sapigueu que a més té inclòs la imputació dels moviments bancaris. I ja està. També, tenim també inclòs l'apartat de jornada laboral, si voleu també implementar el fitxatge, que sapigueu que tenim també el mòdul de fitxatges que permet també que fitxar les entrades i que explicarem. Si tens un treballador, pots ficar aquí, a qualsevol nivell. De l'apartat Com el control? ¿Cuál es tu plan? És el contracte. Tot és per control. Ja no m'entenc. De fet, els psicòlegs no sobre el problema, no crear usuari, ja, també un usuari. I després la paga OCR, l'OCR que no l'ha contractat. Bosses de control, 50, 100, 200. Si Més per l'estrella. Si una prisa petitona que faci poques factures i tingui poc moviment, ho pots portar amb això? Sí. Sí? Sense... La pla professional és el... Bé, aquest pot ser fins a 500 documents a l'any. Si tens més de 500 documents, l'únic documents és de curiosament de rodar. I un total, perfecte. Si superes 500 has de pactar el plan últim, limitat. Però, aquest fa és una idea. Són 9,95 més. I a l'últim any són 20,95. La intenció per poder està activa, no? Per 500 documentos a l'any, 500 documentos, i aquí el pla de documents... 500 documents serien 500 apunts. Sí. I ara, l'últim any no hi ha dit. Aquest és el que has dit de 15 euros al mes. No. De fet, el professional estàndard és 12,95 si pagues cada trimestre. Si pagues de cop tots els 12 mesos, baixa a 9,95. Això és el del Verifacto. Sí, no estem a sobre el Verifacto. Això és el Verifacto. M'has dit 15 abans i ara són 10. Perquè va Era l'altre, era el Village. Era l'altre programa. I el Village és què? O sigui, tota la que vol. Perquè quin problema. Sí. És un altre. No és el que segona. Hi ha dues formes de pagar. Mostrar anual. Si paga anual és un descompte poder. Que és baixa de l'hores plans. I si vols pagar extrament, no són pujades. I 10 euros entren 500 apunts, que si només són emeses, pot arribar a fer fins a 500 correctes. Si fas 501, aquesta una, i hem de passar a l'altra part. Exacte. Et deixarà entrar el que vulguis, però no et deixarà aquest. No era més així, preguntes. Sí. Doncs si només fas emeses, no, perquè la normalitat és una gestoria. No comptabilitza. Moltes vegades sabem que la comptabilització de les factures rebudes es fa de gestoria. Perquè les rebudes també les havies de picar, o sigui, ho escaneges... El PR, que ja estem quedant amb el PR. Quin com tothom estigui obligat a fer digitals, ja t'entrarà aquí directament amb les convents. El PGD sí. El PGD sí. Clar, perquè si estic obligat a enviar una factura automàticament, el sector ja automàticament comptabilitza. Si això és un canvi total, perquè aniran accessant factures i es tenen comptabilitzat el teu sistema. Perquè tindràs com una espècie d'inbox que fa d'entrada, on hi ha les factures que has d'acceptar.
els teus proveïdors. I els que l'han acceptat i van comptabilitzar. A on? Aquí? Sí. Però estarem obligats a fer això, no? Per això estarem obligats a fer això, no? Claro. Ah, o sea, eso viene luego. Ya. No, estan obligats a també. I després facturen menys. Però en el fons, si el fons ens deixarà molts tenim històries que té proveïdors de 1 milió d'euros. I també sales. Perquè el disseny és fàcil. I a mi, si per exemple, estic treballant amb un llibre, i m'obliga a tenir que tornar al proveïdor, por ahí no proveïdors. Aleshores, però és un any per implementació i encara no sabem com començarà. Si molt probablement serà 1 de gener de 2017. Després d'un any, per tant, fins al desembre del 2017 no estarà obert. Per això deia que encara queda mica. Queden 100 minuts, no? Perquè volia també fer el mateix temps amb vides, però com que no tinc temps, jo us explico molt ràpidament com funciona. El sentit és el mateix, si aneu a Village, us registreu, us demana l'email de contrasenya, en aquest cas no tenim res, tenim 5 dies per actuar. Si algú necessita estendre-ho, doncs com que l'avisi, també per aquí un mes no hi ha problema. Tot el que hem vist de Verifacto és simètric, el mateix procés. Village. La dada de facturació és el mateix, la diferència és que Village té factures periòdiques. Per això, a tots els que esteu interessants en tenir quotes, doncs és molt senzill. Hi haurà una periòdica, poseu aquí el client, aquest paquet aquí, i després li dieu al client en periodicitat aquesta factura. Per exemple, si fossin factures mensuals, doncs podeu tenir la factura el dia 1 a partir del mes d'octubre. A partir d'aquí jo veu la factura ja, com se'n va generar. Si perd el client s'ha de reactivar, doncs simplement la desactivo. Dins de l'estructura, això de factura, jo aquí tindrem els meus serveis, perquè tindrem un catàleg, podem posar els corres de serveis, cliquem i automàticament ja s'anirà per la factura. Aquest és un dels punts importants. L'altre punt és el mòdul de comercial. Us l'explico ràpidament. Treballem amb oportunitats. Una oportunitat seria, per exemple, un prospecte, algú que ha contactat amb nosaltres està interessat en algun tipus de servei, encara no l'ha confirmat, no vol contractar, però li interessa el criteri, per ser una oferta o parlem d'algun territori. Aquí podem configurar les diferents etapes de les oportunitats. Hi ha processos de venda senzills, n'hi ha més complexes. Imaginem un procés típic que arriba a un web list, que a través del formulari web t'ha de demanar més informació. Si tenim un a l'any, no cal muntar un procés. Però si fem potser 10 o 20 al mes, sí que estan aquí, s'ha d'extreure, doncs. Ha arribat al web list, algú qualifica, per la primera trucada, veu si cal interessat, has llistat, si vol comprar, si no vol comprar, doncs va, s'ha qualificat i després s'ha de fer un seguiment o potser presentar una oferta. Mínim, ja no pot tancar per és qualificar, presentar oferta i tancar una oferta. Doncs cada una d'aquestes columnes és la que podem configurar l'estació ofertada i tu vas venint aquí les teves oportunitats. Bàsicament la cosa és aquesta. Serien moltes més coses, sincronització amb correu electrònic, sincronització amb Google Calendars, direccions comercials, relatoris, seguiment de l'oferta. Si tenim aquí de 2, 3, 4 comercials, doncs no mateix estic sol, s'ha configurat la activitat comercial. Més enllà de postis, de memòria, o treballar amb material aquí tot lligat, que naturalment si vull veure, per exemple, doncs l'estat d'aquesta oportunitat. Però jo veuré aquí, he sigut tota la història clínica de l'oportunitat. Doncs jo hauria d'anar a la oportunitat, les fuentes a través de quina font van invertir l'oportunitat, que pot ser la web, que pot ser boca a boca, moltes altres que ens venen de boca a boca, doncs tens
Perquè tot a mi em va recomanar que tinguem. Una vegada si faig una campanya a xarxes socials, Facebook, Google, depèn de com estiguem fent l'estratègia de captació. Però el que té és que qualificar a través de canviar tècnica del tècnic. I després aquí sota anem veient tota l'activitat. Doncs la Xavi una trucada, o el Jordi que també té aquesta reunió, textos de que bon dia de la part. Hi ha un que està interessant això. És interessant. A mí l'únic que me interessa són les tècniques, no és això. Sí, sí. L'altre no ho fa. Ho farà de Cruzment, però incorporant. Jo tinc uns decrets una botiga online. Són vinculats la venda de la factura que pots fer. Hi ha alguna manera de vincular amb WordPress o alguna cosa així? Està integrat amb WordPress, que és un e-commerce. Sí. Segurament. Què és això? I amb PrestaShop. A Shopify. Al compte Thinkies. I està en Shopify, PrestaShop, e-commerce. I compte simple està en e-commerce i PrestaShop i Marketing. I Shopify no està en de fet, si vols explorar dins d'integracions, si he tirat una integració, explorar totes les integracions de fet. Per Stripe, això que permet establir la factura, la tenen per internet. Hem de dar un rebut de transferència, crees un compte Stripe, gratuït, després quan reps la factura, través l'email, veu un botó per pagar i surt a la pantalla de Stripe, no estic sobre Stripe, no estic de PayPal, No. que permet cobrar factures amb diferents mètodes de pagament. Més típic és targeta de crèdit. Jo també la factura a tu, per email, i diu, paguen ara. I et surt Stripe, amb el munto de la factura, poses la targeta i la cobres en moment. Quan la cobres, i es posa com a cobrada direcció. Nosaltres hem de que paguis transferència a aquesta opció que paguem amb targeta, que a vegades ajuda a expulsar el plaç de termini de correu. Després tenim integració amb A3, que això interessa a les nostres histories, A3, que no som a l'estudia amb alguna grup, si la vostra estudia treballa amb A3, nosaltres portem tant a compte simple com a vides amb el format A3. I no ho he explicat abans, però tant a vides com a compte simple després d'un usuari gratis. És a dir, el fons podem invitar de forma gratuïta perquè entri en una comunitat i es pugui sortir informació. Però si d'alguna forma, nosaltres hem de ser un facilitador per l'adquirir. Per qui no és un patiment, sinó que ho hem facilitat. I la gestoria podrà baixar les factures emeses, algunes no, les emeses en quedat, amb un clic, o sigui, el que ens està cobrant a 200 euros al mes, li podem dir, home, podrà cobrar 100, perquè, per exemple. Sí? Doncs ara, l'activitat de creació de factures, si ho fas tu, això no té cap impacte, o sigui, no canvia res. El tema és la comptabilització dels tickets i les factures, que normalment pel que et cobren. Dic la gestoria típica de Calanos. Si vols amb això, ho pots comptabilitzar tu. Sí, clar. Però clar, aleshores fas la feina tu. Fas la feina. Perquè presentis el model telemàtic de X3. Unos productes a les... És un tema molt... La feina que s'ha de No. Això deia que si els serveis d'estudiant han tingut que assessorar i donar cap de servei de valor. Més enllà dels tickets, o que faci una anàlisi del banc, que tindrà. És molt deute curt, hauríem de canviar això. I la capital escolar. Però d'aquestes que moltes histories t'ofereixen. I aquí dius en 365, quina mena de connexió entre sistemes? Sí, era provar això. Vale. Si tu pots configurar un correu electrònic, com a projecte, i aleshores les factures, quan les envies els pressupostos, surten amb el teu email. Això pots tenir molt d'estèstic. El recorregut del pagador del teu client és com si poguessis tenir una factura per email. Aleshores tu, quan vas a fer factures, no em té cap enviada, però quan està enviada surt aquí
una informe d'email i ja està enviat. Pots veure qui l'ha enviat, qui l'ha enviat. Perdona, torno a una... Llavors, quan estiguem tots obligats a això, jo rebré les factures dels meus treballadors i jo haig d'acceptar aquesta factura. Però això és Serà el futur. Vale. I bueno, jo hauré d'acceptar i mentre queda gravada també en el compte simple. De manera que el meu gestor també ja es pot descarregar totes les factures rebudes, també les tindrà, sense haver-les de picar una per una. Clar. Però això encara no es fa ara. No, això serà el 2017 com a mínim. El 2017 com a mínim. Ara només som per aportar la factura vigent. No es que rebem els nostres jugadors. O sea, la declaración del IVA, ¿no? Estamos hablando. Con las facturas, como entramos en impuestos, ¿cómo entra las facturas? Porque lo que el ánimo de esta ley es reducir o erradicar, reducir el delito. Solo esto, por eso se va a dejar. Sí, però tothom està parlant de factura electrònica. Este no de No? Per què? yo estuve pasar. Reste ahora la factura electrónica. L'única és un tema més conegut. L'única que li falta és conèixer menys, però ara ja queda obvi. És que l'1 de gener totes les empreses estan oblidades. O sigui, la setmana passada va ser un webinar que es van apuntar 3.000 persones. O sigui, el primer que vaig fer potser eren 200. O sigui, hi ha hagut un canvi d'interès brutal. Però inclús en aquesta principi de l'acció, la pregunta que estudies no saben. O sigui, s'han de posar les piles. I encara que se les posin aviat i sense de tirar compte, estàs d'acord amb aquest 303 que t'envio? Clicaràs i l'acceptaràs i ja no aquest envio i gestoriar. Jo intento sempre veure la part positiva. O sigui, quan tingués la part de crec que no me per si les dones, tindràs una cosa de l'altra. Perquè ara no me parla, s'està fent una cosa és clar. Si has de presentar els impostos a primer dia que ficar el dia 20, potser el dia 20 tinc una factura perquè com està la meva empresa. Perquè repites tota la feina i em comença a donar informació i dic, he de pagar un IVA de 2.000 euros, no tenia contemplat. Quan tinguem la restrictiva i va suportar i va repercutir, jo crec que més preocupat dels autònoms, no? Que més podria fer efecte. I a partir d'aquí les tornarem les decisions. Per exemple, aquesta farà que el gestor li digui la bona sobre la bona notícia, perquè no tenen per la data de compte. Cada trimestre. Però no és hora, això. Sí. Factures també es poden dir. Si hi ha alguna cosa, Sí, però al final és una dia. Si quan és simple, fixeu-vos que no he parlat de comptabilitat, fa factura. Però si no és un programa de comptabilitat, vida, no. És un programa exacte. Però sí que permet categoritzar els ingressos segons que la comptabilitat hi ha un compte comptable de grup C, que són els ingressos. L'altre compte comptable és el d'utilitzar, que són les despeses. L'altre compte comptable és el d'imposts, són les de treball. Això ho vols fer aquí. Per què és un any? Després, moltes de les vies tenen moltes feines que jo són serveis, un producte. Per exemple, tots els serveis per reflexió. Si sóc m'he muntat a la casa amb aquests comptes comptables, el dia que sí que molt la feina és tot. Perquè és per això, quan viatge a la comptabilitat ja queda bé que t'aconseguir. O sigui, aquest, no sé com es fan això, doncs potser no es fan, per exemple, en balanç, però si postes una societat mínimament, has d'estructurar una miqueta els comptes d'ingressos per tenir una mica clara per un mitjà. Aleshores, és una bona pràctica tenir subcomptes de grup C per tenir, quan vagis un balanç, els ingressos i el 80% venen d'aquests horaris. Doncs això facilita la feina. I el mateix passa amb les despeses. Com estic comptabilitzant una despesa? Perdona, les subcomptes aquest és per els epígrafs que anem abans, seria això? No, això és un tema comptable d'un balanç. Hi ha una part que són els ingressos, grup C i els que es precisitzen. El mateix passa amb les despeses. Que són aquí, això ho defineix el pla general comptable. Per exemple, si estic comptabilitzant primaris seguros, doncs posarà 625. Si estic comptabilitzant serveis professionals, posarà 6238. Això és una feina que al final repercuteix en que el feedback que doni la gestoria estigui més clar. Perquè si no, ho col·loca a una que sigui
És una mica tenir informació més correcta. I les factures que tens, Sí. jo puc triar, i quan dic triar vull dir, puc canviar de fer una factura que surti en català o que surti en castellà i puc anar canviant? Sí, sí, sí. Val, vull dir, fora. Sí, sí. Tu pots posar un idioma per defecte, Vale. quan fas la factura. Sí. I aquest programa està en català? També era en català. I tothom en castellà? No, res. Perquè no havia anat a Espanya i va haver un espanyol, però jo podia anar a compartir i posar... Tot en català, això. Posa aquí idiomes. Vale. Soy no català ni que lleva, no aquí. Per configurar que idioma per defecte, sent totalment en euskera, però l'altre és espanyol. Vale. Pues un cliente. Nivel de cliente. Sí. Bueno, si a nivel de usuario, como usuario de cuenta simple, yo lo puedo tener en catalán, en inglés ya. Pero no me está ocurriendo. Está muy bien. Luego hay también las figuras, esto es como, por ejemplo, cuando tengo que poner, trabajando con mi departamento de administración, pues no pasen el recibo hasta que nos den lo que. Cuando se instalan las notas privadas de la factura, pero no veo bien. Solamente una. Exactamente, no sé. La retención, como preguntabas antes tú, nos ha ido dos. Los de nivel, profesionals, después ya. Després ho pots comprar per defecte, per defecte factures de prevenció, que ja et posi Sí. Normalment és client de professional. Sí. No tots. I no sé si suposo que l'has explicat però no m'he assabentat. Que hi ha com una base de dades que tu ja et queda el client registrat, no? O cada vegada et deixa de estar client. Sempre tens els mestres. És que posa aquí clients i proveïdors. Aquí tens els teus clients i els teus proveïdors. I tu vas, avui entres un, demà un altre, vas fent, o si importes el que has dit abans de l'Excel o el que sigui. O importes de l'Excel. I llavors com el busques? Tinc aquí sempre un filtre. Però si posaves una factura neta. Sí, una nova factura. Ja el primer camp de dalt. La mà. Con el cliente. Con el cliente, con l'Estoni. Poses alguna cosa aquí i ja et sortirà tots els tonis que tinguis. I esculls el toni que... O el pots crear aquí directament. I a més tenim una integració de fa anys amb l'Informa. Per l'àrea de les empreses. Jo sí que tinc un FIF. Fa la consulta. I em surt el client de cap i ja... Allà també, si no tenen informe i l'apartat d'informe d'enquestes que tenim integrats en l'Informa, doncs tu pots tornar a la raó social de l'IF i si estàs treballant per un informe de risc comercial i així, de totes aquestes coses. Sobretot per clients que és clar. Sí, soc autònom. Tinc una petita empresa i jo li faig factures a l'empresa quan en un programa, o sigui, amb una compta, puc fer les dues coses o puc fer el Has de tenir dos inscripcions per cada no per l'autònom i una altra per les... Però si l'autònom, per exemple, té molt poca activitat, almenys de 12 factures, tenim les limitacions. Si fa més de 12, hauràs de tenir professionals. Si fa més de 500, hauràs de tenir. Però tu des d'aquí, des d'aquí de la dreta, jo estic aquí contigo extracte per tenir dues societats. I TSMB, i cada una d'elles té els seus usuaris, transfer i la seva subscripció. L'única diferència és que jo, com que puc poder de les dues, no tenc que avui, però vull tenir aquí 10 empreses. O potser tinc 9 gràfics i de gràfics. Molt bé. I el Village també és molt superior a... El Village és la quantitat de les factures periòdiques i a la TRR. Sí, no dic costs. No, o sigui, el CR és pagador.
Simple sobre els 10 euros si paga anualment, directe va a 7. Per què? Doncs té més potència des del punt de vista comercial, d'estades, tecnològics. Però la part, diguéssim, de facturació o d'impacte convergeix bastant. Si ara compta simple li falta la part de factures periòdiques, però la gent no tindrà. Per això hi ha bastant fria. Tècnicament es pot dir de gas. Què? Nosaltres qui no serem amb el No, a cada gener que està. Tenim un pas molt potent del lloc, el producte, moltes tocades de la veia, que s'han de al principi de la molt. Nosaltres volem l'exhibició per la part de facilitat, o sigui, simplificació dels processos, i després l'interès. Estem treballant molt intensament perquè un autònom pagant 10 euros al mes tingui realment un segon servei d'interès d'interès. Esa pregunteta cuando el problema es que si cada facturas en casa nada de bien, pero total sí que es de casa una expectativa, por ejemplo, café, todo lo que va a entrar a CPB, això s'envia automàticament com una factura. Sí, és comptabilitzat dintre de les 500 perquè cada vez... No, cada TPV, si s'activa el món de TPV, no està limitat. No les 500. O sigui, les factures simplificades no estarien. Si tenen les que faig a clients per a un catering o qualsevol cosa que ja facturo a l'activitat d'addició, no? Perquè això m'ho he explicat, però aquí baix tenim també molt de TPV, que és un TPV que està en restaurants, pizzeries, per tendes, que està inclòs dintre de la simplificació. Vale. És un mòdul a part. Un mòdul. Clicant aquí, podeu activar el TPV, amb també el tracking, amb el correu, amb la cura contractant que la comprant l'equip i vinculant tot això, ficant aquest software i treballant TPV multilateral. I el cost que s'usa. També hi ha tot el rest i la llicència que tinc simple, i després TPV. Si vols només TPV, senzill, que s'encaixa, per obrir la canya, són 195 al mes. I si vols un TPV avançat amb store, control de taules, comandero, entrat a restaurants, són 27,95. Però a sobre del preu de l'1 de simple. Normalment el de simple que hem vist fins ara, que val correu o 20 euros, i després a sobre de TPV. Perquè vostra la veritat una de l'administració que al final el TPV va vinculat, però després tenen peripac. Si un tenia, per exemple, una activitat electrònica normal, que hem vist ara, les meves sèries, i després tinc una activitat més de arreu de carrer, com un TPV, amb una sèrie diferent, i les dues envien a verificat. Però és obligatori, encara que sols facis una factura catering al mes, has de tenir l'altra. Sí. Però, de fet, podies tenir el pla gratis. Sí, clar, si fa uns anys de veure, sí. De 10 euros, 11, i després el TPV va 17, 17,95. Tot això ja ho tinc en cap. Sí. No, perquè a més, ja imagino que factures aquestes es fan molt tàricament. Gràcies. Doncs si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí, per no tenir els varis. Si algú encara ha d'anar a fer alguna cosa o tindre algun bitllet, doncs nosaltres demà us passarem un correu, una presentació, posarem una petita enquesta de satisfacció. Si voleu fer algun comentari de la sessió, doncs ens el podeu fer. I no sé si tenia alguna pregunta. Sí. Jo és perquè veig que està preparant turístic. O sigui, coses que nosaltres no podem dir directament, hi haurà el seu correu i si voleu
Podem fer alguna cosa així. Ja m'agradaria. Moltes gràcies. Això també